Recordar-vos que és el tercer cicle de diàlegs que des de Bacus estem muntant. I per tant, com a tercer cicle, recordeu que hi haurà, i ho podeu trobar a la pàgina web, un conjunt de diàlegs que aquest primer va al voltant de l'educació i després n'hi ha un segon que va al voltant de la cultura, un tercer que va al voltant del cooperativisme i un quart que va al voltant de l'economia social. El que passa és que aquesta innovació té uns reptes que podríem fer-ho, o jo m'agrada diferenciar-los en de dues menes, de dos tipus. Un primer repte seria un repte d'infraestructures i un repte de formació. No ens poden arribar a les escoles persones amb 23 anys que no hagin vist una pissarra digital. L'aparició de noves eines i de noves possibilitats d'innovació succeeix, jo diria, a hores d'ara, a una freqüència de novetats tan elevada que difícilment ens permet superar les anteriors que acabem d'intentar descobrir o que hem descobert o hem mig descobert quan ens estan anunciant una altra possibilitat. El que li pot resultar més complicat a la universitat és interpel·lar la innovació a la docència, perquè és la docència a la universitat, redundantment i paradoxalment, el que també hauria d'innovar. La innovació educativa és entendre que la innovació no pot viure en aquests moments vinculada estrictament en aquests canvis de les eines i dels recursos TIC que són tan extraordinàriament ràpids. I per tant, si centro la innovació en les eines, doncs és que no sé si tinc temps de plantejar la formació en pissarres interactives, perquè potser quan aquests futurs mestres arribin a l'escola, l'escola li preguntarà si domina els aplicatius de núvols tridimensionals a l'aula, no? S'ha acabat que la persona que és la professora és la que posseeix la informació i només hi ha una via unidireccional en donar-la a les persones que té al davant, com ara amb vosaltres. Això és un paradigma que està mort. El gran repte per l'educació és prescindir, fins on pot, de la preocupació. I ja sé que en molts discursos això es diu, però jo crec que ens hauríem de plantejar de veritat, per la preocupació estricta pel recurs, per l'eina que convé en un moment determinat. Ens atraparà la velocitat. Hem d'anar fent innovacions a partir d'interessos concrets que tingui el centre. Si l'escola és capaç de proporcionar una plataforma digital que ells sàpiguen diferenciar dels Facebooks i sàpiguen diferenciar dels Messengers, però que sigui una plataforma, al cap i a la fi, amb funcionaments semblants a totes aquestes xarxes socials que els hi permetin fer això, que els permetin fer aquesta consulta i els hi permetin fer aquest tipus de coses, doncs aquí això puja sol i creix sol com l'espuma. És que haurem d'anar pensant en que la transformació, l'autèntica transformació, no és en un ús d'una eina en concret, sinó de situar-nos en un entorn d'aprenentatge en el que els nostres nois i noies sí que ja hi estan avessats. La tecnologia és un medi. És el medi que permet moltes vegades aplicar els que els grans pedagogs del segle XX i del segle XIX ja ens deien: col·laborar, cooperar, aprendre amb constructivisme, construir, aprendre explicant. Tot això ja estava explicat, no és pas tecnològic. La tecnologia ens ajuda. És que jo crec que les TIC haurien de poder ser compatibles en diferents models pedagògics. Sovint pensem que les TIC han d'anar sempre associades a un model pedagògic molt innovador, molt trencador, etc. I probablement no hauria de ser així, o probablement pensem, els que hi pensem ho pensem així. Si imaginem el procés d'ensenyament i aprenentatge com un procés de comunicació, en Jordi ja s'hi referia també, doncs certament l'ús de les TIC canvia algunes dels papers, dels rols tradicionals. Un primer repte, em sembla que ja s'ha subratllat, és el de confondre més aparells, si voleu, més tecnologia, amb innovació. Si m'ho permeteu, jo crec que el repte no és només que surtin de la universitat mestres i professors que coneguin l'ús de les TIC des del punt de vista educatiu, no com a usuaris, que això, és a dir, nadius digitals ja ho són els que ara surten de la universitat de 23, 24, 25 anys, no? Sinó que sàpiguen com treballar-hi amb el seu alumnat. Potser s'imposa que entre tots fem un diàleg a partir de moltes de les qüestions que s'han apuntat, des de com són els mestres dels nostres mestres i quins consells es podrien donar pensant en aquesta formació, l'ús de la tecnologia, què significa la innovació, per què és important innovar, els valors que hi ha al darrere de la innovació, la compatibilitat entre diverses metodologies i la introducció de les TIC, les resistències que hem de vèncer, els perills que tenim al davant. I això implica, jo diria que en la innovació pedagògica, també ho ha dit el Joan, de que la metodologia jo crec que torna a agafar un gran valor.
I abans algú ha dit que hauríem de pensar en la figura del mestre i del professor com a persona. I jo crec que aquest és un element clau. La figura del mestre i del professor com a persona i la figura dels alumnes com a persones.